és un reconeixement que penses que realment qui se'l mereix són tota la gent que han passat per les aules, tota la gent amb la que hem treballat amb ells, tota la gent amb la que doncs, hem compartit projectes, hem compartit mil i una històries, i a nosaltres ens agrada dir que bueno, ells són els nostres gegants i nosaltres hem anat a les seves espatlles, no? Tal com va dir en Joan de Salisbury, al segle XIII, que després Newton va popularitzar, i era exactament això, no? Dempeus sobre les espatlles dels gegants. I, per tant, molt, molt agraïda. M'he divertit bastant. Em sembla que és el millor balanç que puc fer, perquè els joves ho entenguin. O sigui que ha sigut distreta, variada, complicada, però molt bé. Si són persones curioses i que els interessa conèixer coses i seguir aprenent, la carrera d'enginyer és la millor de totes, siguin noies o siguin nois. Per altra banda, home, em faria il·lusió que cada vegada hi hagués més noies que estudiessin, malgrat que si miro el que passava quan jo vaig estudiar, que no hi havia ningú més a l'escola més que jo, de noies, amb ara, doncs ja ha millorat molt la cosa. Parlem d'enginyers, però hi ha enginyers de tots els colors, de tot tipus de tipologia. Jo no puc entrar, ni crec que cada enginyer conegui totes les tecnologies dels enginyers. Sí que pretendre, la nostra tasca fonamental és difondre el que té de la vessant social, la tasca que té a veure amb la seva projecció pública, a les obres que realitzen, a l'impacte o les millores que signifiquen. De tal manera que no es tracta d'una informació tecnològica, sinó intentar explicar quines són les avantatges, quin és el coneixement que ens aporten els enginyers i quins els avenços que ells estan acompanyant a la societat. És una alegria molt gran i un reconeixement a la feina ben feta. Aquest projecte és un projecte on han treballat molts enginyers, a la companyia IDP, que és una companyia d'enginyeria que va néixer fa 25 anys i que avui en dia està formada per més de 500 professionals, i és un projecte d'una activitat industrial gran, com és l'activitat de Kronospan a Tortosa, una multinacional austríaca, que ha fet un projecte tecnològicament el més avançat a nivell del seu sector a nivell mundial i amb sostenibilitat ambiental, ja que del residu fem un recurs d'aprofitament per fer el taulell de fusta, i a més tota la part energètica també ve d'un residu dintre d'una valorització energètica amb una planta de biomassa. És un nou polímer, bueno, és un polímer existent amb un nou tractament que fa que sigui adherent als edificis. Totes les façanes de vidre, d'alumini, etc., ara mateix estan fetes d'alumini, i amb aquest nou tractament, amb el polímer, el que fem és canviar les peces d'alumini per peces de plàstic. Això fa que sigui més reciclable i, a més, sigui energèticament més sostenible, perquè és molt més aïllant. Tens un gran honor el fet d'estar premiat pel col·legi i haver fet aquest esforç que el col·lectiu, els companys, et valorin com a innovació amb un producte empresarial, no? Innovador. És un projecte molt multidisciplinari perquè hi ha part d'enginyeria, hi ha part de biologia, hi ha part de materials, aleshores ens anem rotant entre aquests diferents centres. En el meu cas m'ha tocat, i gràcies a les beques que m'han proporcionat, viatjar a Boston durant aquest pròxim any per desenvolupar una mica més la part biològica del dispositiu cardiovascular. És un premi, estàs content, és una recompensa, un esforç que el té. Al final un treball de fi de màster és algo gros, no? I també ja fa temps que has acabat la uni i et ve com una mica més de nou, perquè ja, vull dir, ja fa quasi un any que vas presentar, i molt content